Els dos amics que van col·laborar en el reportatge de les remuntes arquitectòniques a Barcelona, ara s'uneixen de nou per fer aquest reportatge, de porta en porta, un recull de les portes més emblemàtiques dels edificis del nostre reconegut Eixample. Els artesans, veritables artistes de l'època dels gremis com fusters, ferrers, manyans, metal·listes, vitrallers i molts més, van col·laborar en la construcció d'aquestes meravelloses portes. Elles han vist passar i han donat la benvinguda a diverses generacions de propietaris i d'inquilins. Uns les han fet lluir amb el temps restaurant-les i altres simplement les han fet envellir. Però la seva fortalesa i els bons materials amb què les van construir les han fetes fortes per aguantar fins al dia d'avui. Si voleu gaudir d'aquestes portes, en aquesta mostra que us presentem a continuació, us informem on podreu veure-les perquè, si us ve de gust, les pugueu contemplar. Cal remarcar algunes portes com aquesta d'entrada de la Casa Calvet, edifici modernista dissenyat per Antoni Gaudí. La benesteria va anar a càrrec de l'empresa Cases i Verders, que combinava elements de ferro forjat tant a les reixes superiors com als seus dos trucadors de porta. La porta del Palau del Baró de Quadres, un edifici modernista de l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch, els forjats van anar a càrrec de Manuel Ballarín. Com podreu comprovar, aquestes portes de les finques de l'Eixample n'hi ha de totes les classes. Per als constructors de l'època, la porta d'entrada havia de formar part de l'estil de tot el conjunt i segurament seria com un preludi del que es trobarien en el seu interior.
Aquesta és la porta lateral corresponent a l'entrada del carrer de Mallorca, a l'edifici del Col·legi d'Advocats, obra de l'arquitecte Antoni Serra. La casa Ramon Casas, de l'arquitecte Antoni Rovira i Rabassa, amb la porta de 2 fulles de fusta i forja d'una gran elegància, amb guarniments excel·lents de metal·listeria daurada. Portes fetes amb materials nobles, dissenyades i treballades d'una forma artesanal per uns operaris que avui en dia costaria trobar, on tots els gremis col·laboraven fins a arribar al resultat final. Porta del palauet neogòtic de Can Serra, seu principal de la Diputació de Barcelona, obra de l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch. Una de les portes més originals dels edificis de l'Eixample correspon a la de la Pedrera Casa Milà, del famós arquitecte Antoni Gaudí, que combina vidre i forja fins a aconseguir aquesta meravella. Us hem mostrat només les portes, però quan les veieu en el seu entorn, així com els edificis als quals pertanyen, us fascinaran.